condicionat per les ajudes econòmiques i la manca de suport, el Mercadal ha decidit fer un gir considerable al seu projecte. El club reduirà en un 50% el pressupost destinat a la plantilla, que la temporada que ve estarà formada íntegrament per jugadors de Menorca. Está siendo un año muy difícil, sobre todo económicamente, y el año que viene pues hay que hacer una reducción importante del presupuesto porque los apoyos que estamos teniendo son muy pocos. L'entitat negocia ara la renovació del tècnic Lluís Vidal. La setmana que ve podria quedar tancada la seva continuïtat. Evidentemente, todo este proyecto pasa porque Luis continúe, ¿no? Luis y la columna vertebral de los jugadores. Després de guanyar la fase balear de la Copa Federació i de classificar-se per primera vegada en la seva història per jugar un playoff d'ascens a segona B, ara l'objectiu serà salvar-se, però sense renunciar a estar dalt. Intentando estar entre los 10 mejores equipos de Baleares, y ese es el objetivo nuestro a nivel de tercera división. Sigui com sigui, el que està garantit és que el futbol de tercera continuarà una temporada més a Sant Martí.